què passa amb les iniciatives del nostre grup per a controlar el que va passar amb els fons públics de la Generalitat que se van dur Iñaki Urdangarín. Hi ha algun tipus de barrera invisible que no permet traspassar l'àmbit que té a veure amb la monarquia? O són els interessos personals dels que van donar contractes o convenis a Iñaki Urdangarín els que fan que vostès no ens donin la informació? I recorde que per dues vegades hem sol·licitat el conveni dels Jocs Europeus i hem rebut respostes evasives sense atendre mai la nostra petició, que era molt clara, còpia íntegra i literal. Que li hem formulat quatre preguntes escrites sobre les despeses en València Summit i ens han respost també evasives, afirmant per altra banda que les factures estaven verificades, el que es contradiu amb les afirmacions del propi secretari de l'Institut NOS davant del jutge. Li hem demanat l'expedient de València Summit i ens han dit que no el tenen, que se l'han dut el jutge, que no guarden una còpia. Li hem formulat tres preguntes més sobre els negocis d'Urdangarín i estem encara a l'espera de resposta, i van ser presentades el 16 de desembre i el 30 de novembre, fa quasi tres mesos. Hem sol·licitat les compareixences de Francisco Camps, de Gerardo Camps i dels directors de CaixaBank d'aquell moment i han sigut vetades. Hem sol·licitat una relació de tots els pagaments a l'Institut NOS per part de la Generalitat i encara no se'ns ha donat. Van formular, com he dit abans, una pregunta oral en el ple i la consellera Johnson va batir el rècord d'estar parlant 5 minuts sense dir res. Van acceptar vostès la comissió d'investigació que ha sol·licitat el nostre grup? A vostès no els interessa parlar de les moltes coses bones que n'hi ha en aquesta terra. Però aquesta és una terra que, a pesar de vostès, mira cap al futur i que anem a defendre, en totes les conseqüències, perquè totes aquestes campanyes de desprestigi i d'imatge negativa i nefasta que estan donant-se de la comunitat valenciana no són certes i no són justes, i molts de vostès estan col·laborant. És una campanya de desprestigi. Nosaltres, no? Jo només vull dir-li que en les últimes setmanes al nostre grup, un grup minoritari, se li ha cridat des de La Sexta, Antena 3, la BBC d'Escòcia, Le Figaro, la televisió pública alemanya, etcètera, etcètera, etcètera. I no perquè nosaltres ens haguem posat en contacte amb ells, ni perquè els nostres comunicats de premsa haguem arribat tan lluny, sinó perquè ja se coneix l'escàndol de l'aeroport de Castelló, l'escàndol de les retallades socials, l'escàndol de la corrupció de Brugal, de Marsa, etcètera, etcètera. Com dia abans, han posat vostès el País Valencià en el mapa. És molt probable que darrere d'aixes campanyes que estan fent-se en contra de la comunitat valenciana i que estan fent-se des de fora, poden haver altres interessos, que poden ser econòmics, que poden ser turístics, que estan causant preocupació en els empresaris d'esta terra i que vostès o molts de vostès estan col·laborant en aquestes campanyes. Política també és l'opacitat que continua practicant el seu Consell respecte als contractes públics de dubtosíssima legalitat, de dubtosíssima oportunitat, de dubtosíssima rendibilitat i de dubtosíssima moralitat. Vostè dia que, com a responsable de la Direcció General de Relacions amb les Corts, apostaria per el diàleg. I jo li dic sí, pel diàleg de sorts. I pel que fa a la transparència, insistís. Què passa amb les iniciatives del nostre grup per a controlar el que va passar amb els fons públics de la Generalitat que se van dur Iñaki Urdangarín?